Mireu, si fem l'exercici 6, diu, completa la taula aplicant la llei que creguis convenient. Vale. Si ens fixem en la taula, a la taula només apareix la pressió i el volum. I la temperatura no apareix. Per què no apareix la temperatura? Perquè en aquest cas, la temperatura és la magnitud que es manté constant. I identificant la magnitud que es manté constant, ràpidament podem dir, saber la llei que hem d'aplicar, que és la llei de Boyle, Mariotte. D'acord? Mirem la taula. Veiem que hi ha pressió i volum, no hi ha temperatura. Per què? Perquè la temperatura no varia, voldrà dir que serà constant. Si és constant, llei de Boyle-Mariotte. Què diu la llei de Boyle-Mariotte? Que la pressió 1 multiplicat pel volum 2 és igual a la pressió 2 multiplicat pel volum 2. Vale? Pressió a l'estat 1, volum de l'estat 1 és igual a la pressió de l'estat 2 per volum de l'estat 2. Vale? Llavors, fixeu-vos que nosaltres això ho podem dir arbitràriament, hi ha quatre columnes, podem dir que hi ha quatre estats. Llavors aquí poso estat 1, aquí poso estat 2, aquí poso estat 3 i aquí poso estat 4. Vale? De tal manera que ara haig d'anar completant, aplicant aquesta llei, haig d'anar completant aquesta taula. Vale? Fixeu-vos que l'estat 1, la pressió 1 és d'una atmosfera, mentre que el volum 1 és igual a 2 litres. Vale? Sé que la pressió 2 és igual a 2 atmosferes, però el volum 2 no el sé. D'acord? Aplico la llei. Vale? Si pressió 1 per volum 1 és igual a pressió 2 per volum 2, vale? Jo que vull trobar el volum 2, per tant, haig d'aïllar aquest volum 2. Com l'aïllo? Fixeu-vos que aquesta pressió que està multiplicant la puc passar dividint, de tal manera que em quedarà que volum 2 és igual a pressió 1 per volum 1 partit per pressió 2. D'acord? Pressió 1. Pressió 1, una atmosfera, volum 1, 2. Vale? Pressió 2, 2. D'acord? Quan valdrà el volum 2? Un litre. 1 per 2, 2, entre 2, 1. Llavors veurem que aquí posem un 1. D'acord? I fixeu-vos que a l'augmentar la pressió ha disminuït el volum. Vale? Ara, fixeu-vos, anem a resoldre la pressió de l'estat 3. La pressió de l'estat 3. Què farem? Bueno, fixeu-vos que la pressió 1 és una atmosfera, el volum 1 és igual a 2 litres, la pressió 3 no la sé, però el volum 3 és igual a 0,25 litres. Vale. Amb això aplico la llei. Pressió 1 per volum 1 és igual a pressió 3 per volum 3. Jo haig d'aïllar la pressió 3. Vale? Per tant, el volum 3 que està multiplicant el passo dividint. Pressió 3 és igual a pressió 1 per volum 1 partit per volum en l'estat 3. Si jo faig això, això serà 1 per 2. El volum 3 quan és? 0,25. Si jo faig això, 2 entre 0,25 serà 8. Vale? Ai, 8 litres, perdó. 8 atmosferes. Vale? 8 atmosferes. De tal manera que aquí em vindrà un 8. Vale? Fixeu-vos. La pressió continua augmentant, el volum continua disminuint. Vale? Recordeu que la llei de Boyle-Mariotte, pressió i volum són magnituds inversament proporcionals. Si una creix, l'altra disminueix. Molt bé,
una vegada jo tinc això, vale, ja puc resoldre el volum en l'estat 4. Com seria el volum en l'estat 4? Torno a fer. A l'examen necessito que feu aquest procediment. Pressió 1, 1 atmosfera, volum 1, 2 litres, pressió 4. La pressió 4 és de 10 atmosferes. Volum 4, no el sé, és el que vull trobar. Aplico llei. Pressió 1 per volum 1 és igual a pressió 4 per volum 4. Què vull trobar al volum 4? Per tant, aquesta pressió 4 que està multiplicant la passo dividint. El volum 4 o el volum en l'estat 4 serà pressió en l'estat 1 per volum en l'estat 1 partit per la pressió en l'estat 4. I si jo faig això, el resultat serà 1 per 2, vale, partit per 10. I si jo faig això, el resultat serà 0,2 atmosferes. Doncs em vinc aquí i poso 0,2 atmosferes. I si us fixeu, veiem que a mesura que el volum va disminuint, la pressió va augmentant. Vale? Per tant, s'està complint la llei de Boyle-Mariotte, que és el que preveiem en la teoria. Vale? Necessito que per l'examen, vale, em feu aquest procediment aquí. És a dir, agafem i per cada relació d'estats apliquem la llei. Aïllem, substituïm dades, resolem. Vale?